Falten els 4 plàtanos. L'última la vaig fer en 2 hores 5 minuts. Són 40, eh? Sembla que m'ha passat. 40. Al Marcel li van dir 40. Ah, vale, esclar, devia ser la que comunicava... La d'allò, Empúries. Empúries. Aquesta comunicava, sí. Josep, posa't el misto. Va. I com maca que ha de ser aquesta. Però tira foto o què fa? No sé. No, mirava si es veia bé i prou. No, jo dic només perquè... Quin poble estem ara? Colomers. I un parell. Solla. Aquesta no és rateta, eh? Aquesta és filmació. Naps. Un camp de naps. Puig? Segalà. Cap a Puigsegalà ara pujarem. No diu l'esquerra, eh? No. Posen aquí Puigsegalà, per tant seguim molt. també podem passar per allà, però... Jo passo per aquí. 1.600 metres. Cap al boi. Espera que falta en Marçal i la motxilla. Oi, falten... Falten 2, que venen aquí. A punt de riu. Hosti, quina ermita més maca. Ah! Què és? Una fotografia, la fermita, no? Santa Caterina no està això. No, home, no. Bonitats que n'hi ha de Sant, si no repeteixen. El feu aquella de Puigcadiretes també passem per Sant Grau. Sí. Sant Grau d'Ordell, no? Sí, no sé, però sí, també hi ha un Sant Grau allà. Bueno, ara hi ha direcció al Bons. El Bons i el Castell de Montgrí, allà a fondo. No ho sé, no en tinc ni idea, ara ho veurem. Aquell que porta la ruta davant, veurem cap on ens porta ara, eh? Que tampoc els sentit gaire com en Rona. Bueno, anem cap a la punta aquesta del Milà, ara. Va pujant una altra vegada, cap a la punta del Milà, ara. Maco, tu. Val la pena venir aquí, t'ho juro. Ai, com... Dos punts. Salta la gran. Està fordat per dintre o no? Sí, pots anar fins allà a la punta. Sí, hi ha l'espitllera, sí, que dona. Posició animal. Ara. I sou totes? Som. Va.
Veus? Veus? No ho heu vist? Està a punt? Sí? Sí que hi anem, sí. Per què hi anem? El molí de Mas de Vall, eh? Quina, la negra, Ja hi som, eh?